Ei, molt bones a tots, benvinguts al canal i benvinguts a un nou vídeo. Bueno, què us volia dir avui? Doncs que estic lesionat, durant una setmana estaré a casa. Puf, quin desastre, tinc, oita, el peu, el tinc embenat i bueno, doncs que una setmana de recuperació i després aviam com va. Jo ara ja he notat millora, una mica de millora, però fa mal. Hòstia, em vaig torçar el peu i, mare de Déu, pensava que no era tant d'allò, però cada sort que no se m'ha partit res, perquè, mare de Déu, això no és sèrio, eh? Bueno, doncs, què més? Que res, que ara aquests dies estaré bastant desconnectat de tot, només descansar, dormir, menjar bé i ja està, l'únic que faré això. I bueno, doncs anar fent a poc i anar fent. Ara, oita, mira, tinc aquí les crosses, cago en Déu, les crosses que són... Per caminar per casa les crosses, tio, bueno, mira, oita, us ensenyaré, aviam si puc, no, bueno, és igual, oita, us ensenyaré, amb la crossa, mira, veus, oita, agafo la crossa, veus, i mira, veus, oita, allà hi ha llum, doncs puc apagar aquest llum, m'entens? El puc encendre i així, que guapo, està guapo. Hi ha pros, hi ha aquests pros i els contres són evidents. Evidents com caminar per casa és una tonteria, perquè me cago en Déu, tot xoca amb la crossa, me cago en Déu, tot et fa nosa, no tens espai. Puf, mare de Déu. Doncs res, nanos, vagi molt bé i, oita, cuidar-me, Va, nanos, salut, molta força i ens veiem d'aquí una setmana o un parell de setmanes, no sé. Va, nanos, cuideu-vos, molta força, nano.